Iepa, què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem, i avui t'he d'explicar una cosa, que és que vaig anar a un súper, digue-li Lidl si vols, i vaig trobar això. Què et sembla? És un canotillo així que aparentment no és res massa important, però és un Beer Makers. És un kit per fer birra, i a mi que m'agrada poc la birra, dic, doncs anem a provar-ho, a veure com és, a veure què surt. Llavors, unboxing, xaca-xa. Diu que podem fer 14 litres de birra, no sé si serà veritat, quina serà la qualitat d'aquest producte final. He buscat per internet i tothom parla de que el que surt d'aquí és un tanc amb sabor a birra. Un tanc, em refereixo als polvets aquests amb gust de llimona. Va, doncs anem a obrir-ho. Tinc moltes ganes, no ho he fet encara, i m'he estat esperant aquest moment, que no sé si estic gravant tot o no. Perfecte, no estic gravant l'àudio. Ah, no hay suficiente espacio. Genial. Bueno, doncs espero que em sentis. A veure què tenim aquí. Una bossa fantàstica. Xan, xan! I jo esperava que fos una mica més complet. Un sobret petit. Un tap. I un paper d'instruccions. Ah, perfecte. És bastant, això, Aquí dins hi ha un pastifot, que és el que diu que és malta i cebada. Tot i així, jo pensava que la bossa seria més gran, No tiene ningún sentido estas instrucciones. ¡Oh, qué asco! Vale. I aquí, aigua. Diu que en un vaso medidor i no sé què, però no tinc prou de paciència. A veure, ara deia tapar con el tapón blanc o groc. Madre mía. Cerrarla con el tapón blanco y agitar con cuidado. Vale. Y ahora digo, abrir la bolsa que contiene la levadura, desenroscar el tapón blanco e introducir la bolsa de la levadura. Com unes boletes. No es veu res, no? I això cap a dins. I ara diu que hem de posar fins a 14 litres. No, fins a 13 litres. Vale.
Huele raro, Así como a culo, ¿sabes? Como a culo sucio. I ja està. Així és com es fa la birra. És així de fàcil. I ara diu que això ho agafis i que tal qual ho deixis en algun lloc on faci una temperatura adequada durant 2 setmanes. Llavors ens veiem d'aquí 2 setmanes a veure com va. 6 horas después. Bueno, doncs han passat ja les 2 setmanes. La bossa a la meitat del procés es va inflar així com molt, que estava a punt de rebentar. I aquí la tenim, una bossa així infladeta, que cada vegada que la mous fa... I per aquest tap, que al principi semblava una tonteria, resulta que és com una petita vàlvula que porta un cartronet a dins i el que fa és que quan s'infla molt, doncs surti l'aire. Anem al que hem vingut, que és a trincar-nos una birra calenturrienta, que és el que més ens ve de gust en una tarda de quasi estiu. A veure, això o ho veig jo o ho veig jo. Els dos no ho podem veure, vale? Llavors, porta aquí com un precintico de seguretat perquè no es perdi. Traiem el precintico i m'he preparat un got. Anem a provar-ho. A veure... Ah, mira, també porta una tapeta. Tapeta. I això com va? Uou! La primera birra té tropezones, li diríem així. Per tant, ja se'n va directe abans de provar-la. Anem a tornar-ho a provar, a veure si no hi ha sorpresa. Ha volat un paperet. Tornem-hi. Ara sí, molt millor. Un color ataronjat, així una miqueta... Jo sé que la llum se'n va, bé hi va, però... Espuma zero, evidentment. Olor acceptable per ser d'on venia, d'un sobre de preparado para cerveza. I anem a provar el sabor, a veure què tal. Bueno, acceptable i graciós per haver-la fet a casa, però no molt més. Ja està. A veure, una cosa, un moment. Estava acabant d'editar aquest vídeo i hi ha un tema que falla, que és que aquest vídeo el vaig fer, a veure si trobo... Ara sí? Dia 7 d'agost. Avui és dia 27 d'octubre. Ha passat una miqueta massa de temps, igual, sense haver penjat aquest vídeo i sense haver-lo editat. Però és que el tema acaba sent que la birra segueix aquí, saps? I després de tot aquest temps jo crec que ha arribat el moment de donar-li una solució. Ara sí, tot a punt, som-hi. El que hem de fer és agafar això d'aquí. Ho vull penjar aquí, no sé exactament a on ni com. Per cert, vaig dir fa uns dies, fa de fet uns mesos, que avaluaria què tal la birra freda. Escarosa, freda i calenta i com sigués. Anem a provar què tal serveix per altres motius.
afaitar-se tampoc serveix, perquè fa així com una oloreta, saps? No sé si m'explico.